Atletes, corredores i corredors, ja no cal que espereu més. Aquest cap de setmana teniu dos esdeveniments de primer ordre dins el camp de l'atletisme. El primer cross de la Challenge del CEP i la primera cursa d'orientació d'aquesta temporada. A més, avui, en el programa d'avui, també parlarem d'activitats com el judo i com la trobada inicial de menuts i menudets. I feu-me un favor, no us perdeu l'entrevista que us tenim preparada. Avui parlarem d'un esport d'origen americà, però amb una forta tradició local. Es tracta de l'skate. I qui millor per parlar de skate que l'Òscar Ramos, també conegut dins el mundillo com el Rata. Ja ho veieu, estem servits de novetats. Això i molt més en el programa d'avui. Ara sí, comencem el bloc del Consell. Una de les preguntes més freqüents que es fan als pares i mares és on porto el meu fill petit? Quina activitat esportiva és la més adequada per ell i per ella? El CEP ofereix una resposta ben clara i són les trobades de menuts i menudets, un seguit de jornades orientades a infants de primer i segon curs de primària. Aquí podeu veure un exemple de la trobada inicial d'aquest curs que es va celebrar al complex de la Mar Vella. La primera trobada de menuts i menudets de la temporada es va disputar al CEM La Mar Vella el passat dissabte 10 de novembre. Més de 400 nens i nenes de la ciutat de Barcelona hi van participar. Els jugadors, repartits en 11 equips de bàsquet i 25 de futbol, van defensar els colors de la seva escola en aquesta trobada. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona treballa els valors de l'esport entre els més petits de la casa, nenes i nens de 5 a 7 anys. Per a molts d'ells, aquest esdeveniment suposa un primer contacte amb la disciplina esportiva que practiquen. Per aquest motiu, des del CEP s'aposta per una competició lúdica on no s'anoten els gols ni s'apunta el resultat final del partit. En la trobada de menuts i menudets no hi ha un campió, perquè tots ja ho són. Per tal de fer una matinal més dinàmica, els partits es disputen entre 15 i 20 minuts sense aturar el temps. Els participants roten de la banqueta al camp per ajudar els companys. La resta de jugadors esperen impacients el seu torn mentre animen amb força. Els equips que descansen preparen tàcticament el pròxim encontre. Des de la graderia, els familiars i amics estan ben atents a les futures estrelles del futbol. A peu de pista, la figura del tècnic esportiu es torna clau en l'acompanyament dels nens i les nenes recolzant les jugades, ultimant els detalls per marcar la diferència amb l'equip rival i creant ambient de germanor entre els petits. Un cop finalitzada l'activitat, els participants van rebre un lot de productes gentilesa dels patrocinadors de l'entitat. Entre els obsequis, la revista Tatano, l'àlbum i cromos Panini, un ball de descompte de Wala, caldo Aneto i també una pera cortesia Pere Rincón de Soto. Una vegada més, s'han prioritzat els valors de l'esport per damunt de la competició. El respecte, el joc net i l'esforç també s'han d'aprendre i una eina útil per aconseguir-ho pot ser l'esport. La millor manera és fer-ho des de ben petits. La pròxima trobada de menuts i menudets de bàsquet i futbol 5 se celebrarà el 9 de febrer, també a la Mar Vella. No te enorgullezcas de haber vencido a tu adversario. A quien venciste hoy podría derrotarte mañana. La única victoria que perdura es la conquista de la propia ignorancia. La frase no es meva, és de Jigoro Kano, un gran mestre del judo. L'esport que, per a nosaltres, pel Consell, només té sentit si tenim en compte els valors que l'envolten. El passat dissabte es va celebrar aquí al complex de la Mar Vella un nou exemple d'esport i de valors. Es tracta de la primera ronda de judo del CEP, que va plegar a centenars de participants en edat escolar. Un judogi ben lligat amb el cinturó i un tatami són essencials per a la pràctica d'aquesta disciplina esportiva. La temporada de judo ja ha començat i la primera ronda va acollir prop de 150 participants de les categories benjamí, infantil i cadet. Amb motiu de la primera prova de la temporada, prèviament els nens i nenes van fer el pesatge per establir a quina categoria haurien de competir. Mentrestant, les entitats i l'organització es van reunir per ultimar els detalls de la jornada. Un bon escalfament, dirigit en aquest cas pels tutors i tutores de joc, sempre és necessari per preparar correctament el cos i la ment.
L'agilitat de peus, la coordinació i els reflexos són qualitats físiques claus en aquest art marcial. És important que tots els esportistes encetin la competició amb un bon ritme per evitar lesions. Amb aquest motiu, la sessió comença amb jocs i dinàmiques que, a més, fan l'ambient una mica més distès. Finalitzar l'escalfament i una vegada presentats els diferents equips al públic assistent, es va donar pas a la competició. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va organitzar una matinal amb rondes inicials en format de lliga de 3, 4 o 5 judoques. Un cop finalitzada la lliga, es portava a terme la ronda de semifinals i final. Per tal de garantir les mateixes oportunitats per a tothom, cada participant havia de realitzar un mínim de 3 combats. La resta de l'equip esperava impacient el seu torn a la vora del tatami. L'actuació dels més petits va convèncer el públic assistent, que fins i tot va decidir immortalitzar el moment dels inicis de les futures promeses del judo. Per fer una matinal més completa, també es va habilitar una zona lúdica per tots aquells i aquelles judoques que esperaven el seu torn o que ja havien acabat de competir. Una vegada més, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona demostra ser un referent en l'esport escolar, dotant de qualitat les seves activitats i utilitzant l'esport com a eina de transmissió de valors entre els més petits. I parlem ara d'aquest cap de setmana ple de curses, on s'estrena el primer cross de la temporada de la Challenge. El CEP enceta la temporada esportiva al districte de Sant Martí, una primera cursa que aplegarà a centenars de participants de totes les categories escolars. A més, no us ho perdeu, gran novetat d'aquesta temporada, en el primer cross, un cop estigueu a la cursa, podreu consultar els resultats de forma immediata a través de l'APP del Consell. El pròxim diumenge 18 de novembre torna la Challenge de Cross Escolar de Barcelona, en la que ja és la 14a edició. La primera cursa d'aquesta nova temporada és la del Cross de Sant Martí. Com ja és habitual, el primer de tots és a casa nostra, al voltant del CEM La Marbella. La Challenge de Cross Escolar de Barcelona agrupa un total de 7 curses repartides durant tot el curs. Es disputa un cross al mes ubicat a diferents parts de la ciutat de Barcelona. A cada cursa hi participen uns 1.000 nens, nenes i joves en edat escolar, des de primària fins a batxillerat. Corren entre 400 metres i 2 quilòmetres depenent de l'edat de l'atleta. La temporada de cross finalitza amb la cursa Suma't al mes de maig. Tornarem a repetir escenari per tancar la temporada a la Marbella. El Consell de l'Esport Escolar de Barcelona continua sent un referent en les curses atlètiques de cross a nivell escolar a la ciutat, promovent els valors i la qualitat en totes les nostres activitats. Tots aquells amants de l'skate que us agrada patinar i que en algun moment heu entrat a la botiga Tàctic de Barcelona, hi ha una persona que de ben segur recordareu. Es diu Òscar Ramos i a dins el mundillo de l'skate el coneixen com el Rata. El Rata és un enamorat del monopatí. És una persona que porta més de 30 anys grindant baranes, saltant escales i realitzant tota mena de trucs aeris arreu del món. La mateixa botiga Tàctic, de fet, li va dissenyar una taula pròpia, una taula personalitzada. Així que avui, al bloc del Consell, parlem d'una passió que es viu sobre quatre rodes. M'ha fet bastant... O sigui, he conegut a molts amics, he fet molts viatges, gràcies a l'skate, per això també tinc ganes d'aixecar-me cada dia, tinc ganes de fer esport, vull dir, és una cosa molt important per mi. A part del que és el tu a tu, l'aprendre amb un amic, anar-te amb aquest amic de viatge, són moltes coses que relaciona el món de l'skate. Suposo que és com la gent que li agrada el bàsquet, el futbol... Per mi l'skate ha sigut algo sempre molt positiu. Molt, molt positiu per mi. Home, jo com a professor d'skate, perquè aquest any ja és el 5è any que feia classes, el que veia el repte dels nanos és que primer perden la por, agafen més confiança en si mateixos, a la primera caiguda fins i tot veus que quasi ploren, llavors tu li has de dir que tranquil, que t'has d'aixecar, que no per això has de deixar aquest esport, i veure-los ells ja comencen a disfrutar, a part de les marques, a part dels sponsors, a part d'aquest futur. Arribarà la teva època, arribarà el teu sponsor, arribarà la teva recompensa perquè has fet el teu esport i perquè veien que a tu t'agrada i tens un cert nivell, però sempre que et quedi a tu
la il·lusió d'aconseguir fer skate perquè has vist que amb això primer t'ho passes molt bé i canvia molt la gent. Ara nosaltres tenim una escola de skate que fins i tot de no conèixer a ningú nano, ser un nano molt que ni parla i tal, començar a parlar amb tots els nanos, fer-se fotos amb els seus amics, està en mi sueño, sobretot. És el momento de Sants, per a mi és mi època dorada. Quiero decir, es cuando llegas a la plaza y la gente te saluda, te dan abrazos. Yo antes de conocer a esta gente no era nadie, no conocía, ¿vale? Entonces, el mejor momento para mí del skate, como todos los skaters, supongo que es el inicio. Es cuando empiezas a conocer la familia, en cuanto ves que la gente respeta y hay gente que piensa como tú, eso es fantástico. El que nunca deje de patinar. Por las muchas lesiones que tenga, por los muchos años que pasen, por los muchos sponsors que haya perdido, recuerda lo que ha hecho el skate por ti, recuerda lo bien que lo has pasado con el skate y recuerda que la gente siempre te va a ver disfrutando. Entonces, no dejar de perder esa ilusión. Ese es el buen skater, el que empezó a patinar porque le gustó y seguir hasta que el cuerpo aguante. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Normalment associem les festes de Nadal a fer-nos un tip de menjar i beure, però aquí a la Mar Vella preferim pensar en les festes com una oportunitat per practicar esport. A més, estic convençut que molts de vosaltres no podreu esperar el segon trimestre per tornar a entrenar. Us esperem aquí, al CEM La Mar Vella, els dies 2, 3 i 4 de gener per una nova edició d'Esport per Nadal. Activitats de futbol, bàsquet, bàdminton. A més, tingueu present que la vostra inscripció és de tipus solidari, és a dir, que ajudareu a que infants i famílies d'Àfrica tinguin accés a una vida millor amb la vostra inscripció d'Esport per Nadal. Fa un moment parlàvem sobre les festes de Nadal i la tiborrada que de ben segur us fareu tots i totes. Així que pensem que els millors consells que us podem donar avui són precisament sobre una alimentació saludable. Atentes i atents als tips del consell. I el consell de la setmana és: com i quan menjar per estar ben preparats per la pràctica esportiva. Et recomanem que mengis 2 hores abans de realitzar exercici físic i t'aconsellem que aquest àpat sigui ric en carbohidrats d'absorció lenta, com per exemple la pasta o l'arròs. A més, els pots acompanyar amb una ració de proteïna com pot ser el peix, la carn blanca o els ous. I per completar bé el teu àpat, una peça de fruita que t'agradi és la millor opció. Finalment, recorda acompanyar tot l'àpat amb aigua per estar ben hidratat. Si segueixes aquest consell, de ben segur que seràs més àgil i et sentiràs molt millor. Aquest cap de setmana destaquen activitats com el cross i l'orientació, però encara queda molt i molt esport per endavant. Així que preneu nota a l'agenda del Consell.
cada setmana us donem ben mastegat tot el que necessiteu saber per estar al dia del que passa a Barcelona dins el camp de l'esport. Seguiu-nos a través de Facebook, Twitter i Instagram i descarregueu-vos, si no ho heu fet ja, la nova app del Consell, que per cert està en constant actualització, a només un clic del vostre telèfon mòbil. I us esperem aquí divendres que ve a la una al nostre canal de YouTube per descobrir un nou capítol del blog del Consell. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!